Dues sessions de tres hores en total per traduir el currículum i preparar una entrevista de feina en anglès. Són els tallers que s'oferiran gratuïtament d'acord amb el conveni que han firmat amb l'Ajuntament sis acadèmies d'idiomes de Viladecans. L'objectiu ajuda els participants a trobar feina, sobretot davant les noves oportunitats que hi haurà a la ciutat. Viladecans tindrà moltes oportunitats d'ocupació en els propers anys, eh, molts llocs de treball nous, molts d'ells vinculats a eh, bé al turisme o al comerç, com el cas de, de l'Aula, la gent que conegui idiomes que tingui aquesta capacitat té pràcticament garantida l'ocupació per davant de persones que no les tinguin. Nosotros recibimos a diario mucha gente en la academia solicitando formación en inglés y cuando nos dicen el nivel que tienen vemos que el nivel está bastante bajo creemos que tenemos que tenemos medios y, y, queremos que podemos hacer revertir esa situación. Durant l'acte de signatura del conveni, tots els portaveus de les acadèmies han destacat la importància de dominar l'anglès i conèixer una segona llengua estrangera per tenir més oportunitats laborals. També han valorat positivament la col·laboració entre les institucions públiques i les empreses privades per assolir objectius comuns. Creemos que és una oportunitat no solo para los vecinos que aprenderán idiomas, sino para las academias que, que tendremos la oportunidad de enseñar a, a todos los vecinos. y estamos encantados de participar en esto, claro. Jo crec que aquesta feina dona molt més de si, El que fa també és que la mateixa ciutat creix perquè està utilitzant els seus propis recursos per solucionar els problemes i penso que és una línia adequada. La iniciativa impulsada a través de Can Calderón compta amb la col·laboració de les escoles Helen Doron, Institute of English Studies, STP Training, NES English, Speak and Wake Up i l'Escola Oficial d'Idiomes de Viladecans.